Ahir amb els companys de Canal 10 Empordà vam anar al que era la primera parada d'aquest Trophy Tour relacionat amb la Copa Amèrica, que fa que el trofeu vagi durant 7 dies per diferents ports i clubs nàutics de Catalunya. Avui, segona parada, l'hem vist abans amb la Natàlia Viadufresne i ara anem cap allà. Anem cap al port de Palamós. Aquí veiem la ruta que anirà seguint tota aquesta rua fins a arribar a Barcelona, on es farà la Copa Amèrica d'aquí unes setmanes. Anem cap allà amb la Laia Campos. Laia, bona tarda, què tal? Explica'ns si ja ha arribat aquesta Copa Amèrica aquí a Palamós. Ah, ja ha arribat. Ostres, sí, ja la veig. L'estava buscant per allà darrere, no la veia. Aquí la tenim, ja ha arribat. Bona tarda. Exactament, companys, la veiem aquí darrere, ja la tenim a Terres Baix Empordanesa, ja la tenim a la vila de Palamós. Avui sí que la podem veure, que ahir, com era la primera parada, l'escala va ser una mica complicat perquè hi havia moltíssima gent, però ja la veieu, és preciosa aquesta copa, aquest trofeu centenari. I el que volem fer és parlar amb la gerent del club que està acollint aquesta segona parada. Què significa per vosaltres, Gemma, el fet de poder tenir aquesta copa aquí? Bueno, de fet, és un privilegi tenir aquesta copa. Com heu sentit, és un de les més importants de tot el món. És la copa més antiga com a trofeu. Llavors, bueno, també diuen que el que és la Copa Amèrica és el tercer esdeveniment esportiu més important pel país que l'acull, no? Després dels Jocs Olímpics i del Mundial de Futbol. Per tant, ja no només pels qui són amants de la vela, no? Sinó per tothom, és un privilegi tenir-la aquí en el club. Estem molt contents, de veritat. Imagino que des del club encara més, perquè vosaltres viviu moltíssim la vela. De fet, pels que no coneguin el vostre club, explica'ns una mica com està el club, com el definiries, en quina situació es troba? Bueno, el club, ja ho he sentit, el nostre vicepresident esportiu, el senyor Miquel Avinyó, ja ho ha dit, és creat i fundat i federat des del 1946, llavors té molta història. El 1970 es va crear el Club de Vela per continuar amb totes aquestes tasques esportives i el 1971 la Federació Espanyola va fundar l'Escola Nacional de Vela aquí a Palamós, i llavors aquí és on entrenaven tots els regatistes olímpics. Llavors, clar, la tradició és des de fa molt. Nosaltres pel club han passat més de 50 regatistes olímpics, no? De fet, actual, ara mateix, alguns dels nostres regatistes estan a l'estaf de la Copa Amèrica ajudant. Llavors, clar, haver sigut escollit un dels 6 enclaus on la Copa Amèrica visitarà és un privilegi. Bueno, ahir va estar a l'escala, avui està aquí. Llavors va a Vilassar, Sitges, Tarragona, Cambrils. Vull dir que estem parlant que és tot un honor i alhora és com un reconeixement per nosaltres de tots aquests anys d'història i de tota la feina, no?, d'uns professionals que han estat al darrere. Llavors estem molt contents. I creus que el fet de que aquest tour, el Trophy Tour, passi per aquí a Palamós pot incentivar que més gent s'interessi per aquest esport? Bueno, ens agradaria. De fet, a Palamós també, des del club, des del Comunitat de Costa Brava Vela Palamós, penseu que tenim les dues regates més importants a nivell internacional, que són la Crisma Reis, que es fa al desembre, i l'Optimis, que es fa al febrer. Llavors, ja tenim una predisposició a el que és les regates de vela. Llavors, si això fa que encara hi hagi més gent que s'aficioni a aquest esport, doncs nosaltres encantats de la vida. Doncs moltíssimes gràcies, Gemma, i a gaudir d'aquesta tarda. A vosaltres per estar aquí, moltes gràcies. I nosaltres, companys, ens acomiadem amb aquesta imatge, com no pot ser, de la Copa, que nosaltres ens anem a fer una foto i a veure si demà a Vilassar o a Sitges el pròxim dia o a Tarragona podeu ensenyar el simulador i les bicicletes, que també són activitats molt xules. Així que nosaltres ens anem a fer una foto amb la Copa. Gràcies, guapa.